reciclat, un 3 enranya per a jugar i passar-ho bé. Anem a veure com es fa. El material que necessitarem serà cartró, pals de pinxo, rotuladors permanents, pedres, cinta americana i pistola de silicona calenta. El primer pas és pegar els pals al cartró. El segon pas és posar la cinta americana al voltant del cartó. I el tercer i últim pas és pintar les pedres de coloreig. I així ens ha quedat el nostre 3 en ratlla. Espero que el vostre sigui igual.